aquí a la plaça de la Vila de Gràcia avui amb Ernest eh, del multireferèndum que es va desenvolupar el passat diumenge dia 25. Com estàs, Ernest? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, molt bé, anem fent. Doncs, eh, primera cosa, explica-li una mica a l'audiència què és el multireferèndum eh, perquè per ho sàpiguen així abans d'entrar en com ha anat la jornada multireferèndum no és més que una convocatòria popular per, uh, per decidir i debatre sobre qüestions concretes. Eh, uh, vam fer una primera convocatòria aquest diumenge pel tema del deute, del tema dels transgènics, el tema del sector de l'oligopoli del sector energètic i el tema de les iniciatives legislatives populars. Eh, uh, aplega que més d'un centenar de, de col·lectius i, i entitats de, del Principat i que, a banda, en aquesta primera convocatòria, sobretot, l'origen es troba en, en, iniciatives legislatives populars bloquejades en el seu dia, amb el suport i amb la suma de moltes altres, de moltes altres col·lectius que s'han acabat sumant i que hem, hem participat un entre tantes, i que, i que bueno, aquest 25 de maig eh, doncs, algunes places com aquestes va aconseguir resistir i vam tenir una intensitat de la participació, diguem-ne que al·lucinant, de la qual encara estem fins i tot esturats. Per aquí van passar 902 persones, que es diu ràpid, eh? en una mesa d'un col·legi electoral passen 500 persones eh, al dia, més o menys. Aquí al col·legi Siracusa vaig passar a mirar les actes i havien passat 590, la que més. Durant 11 hores en aquesta plaça van passar una, va votar 1,4 persones per minut, que es diu ràpid i que ve a demostrar que almenys aquí a Gràcia eh, vam fer curt de taules per atendre les ganes de la gent a participar, malgrat la denegació de la suspensió cautelar, eh, diguem que hi ha un recurs contenciós administratiu presentat al Tribunal Suprem, perquè considerem que aquest, aquest referèndum és completament legal i diguem que en tot cas eh, doncs eh, denunciar la retirada de taules, en alguns casos eh, fins i tot la retirada d'urnes, ja han estat segrestades urnes, cosa que ens complica l'escrutini, però una demostració més que, que aquest és un poble en moviment, que continuarà decidint i que decidirà sobre qüestions concretes. És que el que no volem, i ho hem dit mil vegades, és, és escollir a gent que, es, que decideixi per nosaltres, sinó decidir de forma directa tots i totes. Sí, perquè en el multireferèndum es, es feien quatre preguntes, com, com bé has dit, no? una relacionada sobre els transgènics, una altra sobre l'auditoria de la, del deute ciutadà, eh, i crec que hi havia... Qual, quines eren les altres dues? Uh, les, les quatre, uh, aquí uh, a demarcació de Barcelona, eh, perquè en, en diguem-ne que Girona, Tarragona i Lleida uh, n'hi havia una, una local a cada lloc, aquí eren el, el deute il·legítim, uh, el tema dels cultius i aliments transgènics, uh, el control democràtic directe del sector o, energètic, perdó, i el tema de les iniciatives legislatives populars, que l'objectiu, el que es preguntava, és si les ILPs haurien de tenir haurien de resoldre's via referèndum vinculant, en el qual no sigui la majoria parlamentària de torn, sinó la majoria social la que decideixi sobre una proposta de llei que surt de baix i que hauria de ser a baix, el conjunt de la ciutadania i el conjunt del poble, el que decideixi si una iniciativa legislativa popular ha de tirar endavant o no. I, bueno, com va anar la jornada, no? Has dit que va haver-hi, hem sentit per la eh, premsa convencional, eh, que hi havia hagut algun aixecament de taula, que havien vingut els Mossos, hi, hi havia hagut alguna identificació... Com, com va anar la jornada, en general? Una mica simètrica. Um la gran majoria de meses el que van fer Mossos d'Esquadra al matí va ser aixecar acta, com si fossin una mena de notari, conforme estàvem, estàvem allà malgrat, uh, malgrat uh, la Junta Electoral Central, perquè la Junta Electoral de Girona ho havia autoritzat. Um, això és el que va succeir al matí. Uh, va haver-hi certa confusió amb els mitjans convencionals, dic perquè aquí s'aplegava molta premsa, uh, que pensaven que les taules ja no hi eren i que molta gent va poder pensar en alguns llocs que, que, bueno, que no, no calia acudir perquè no, no calia plegar places perquè, perquè no hi érem. El cert és que va passar el contrari, és a dir, hi érem eh, i en alguns llocs com a, com a Gràcia on van votar més de 2.000 persones, um, eh, va passar el contrari. De totes maneres, um, allà a la tarda, doncs, que va sortir el ministre d'Interior per televisió, um, veiem que, que encara estaven les meses posades, Uh, van donar l'ordre a Mossos d'Esquadra de que retiressin les urnes. En alguns casos eh, uh, va haver-hi forta pressió per, per desmuntar, especialment en aquelles on, on hi havia menys persones o que s'aprofitava el moment el moment de que hi havia menys persones eh, uh, per aparèixer um, I en les altres pues, eh, uh, va ser Mossos d'Esquadra qui va retirar directament Uh, va ser, es, van, es van dur les urnes i, i el que hi havia a les taules. En un cas, fins i tot, es van endur la taula i tot. Vull dir que... mm, la resta, però, diguem-ne que que la valoració, quan et vas trobant pels llocs, perquè es, es diu ràpid, eh, 1.500 persones, uh, més de 300 meses, en algunes es va aconseguir resistir, ja et comentava en aquesta plaça i en, en altres del barri doncs, no sé, participacions de, no sé, de més d'una persona per minut. Això és una barbaritat si, si tenim en compte l'afluència a les meses de col·legis electorals. De fet, si féssim una extrapolació, les xifres ja serien, serien d'escàndol. No? Si, si, si vingués una persona per minut a votar als col·legis electorals, no haguéssim tingut un 50% de, de, participació a les europees, n'haguéssim tingut un 80 o un 90%. Uh, Imaginem-nos que hagués passat eh, uh, si, si Mossos d'Esquadra i la Junta Electoral Central uh, no, no haguessin volgut impedir això i haguessin estat posant pals a les rodes permanentment tot el dia, eh? perquè ja hi havia una certa confusió entre si hi érem, hi érem, no hi érem, hi érem, no hi érem, hi érem, no hi érem, uh, però bueno, una resposta popular increïble. En places com aquesta es va viure una autèntica festa una autèntica festa d'un altre tipus de democràcia, no una democràcia buida, sinó una democràcia plena de continguts i en la qual, en aquesta plaça, la gent estava atent sobre, sobre coses concretes a l'hora que, a que venia, venia a votar. Eh, I bé, eh, sabíem que teniu una assemblea per decidir, hi havia diferents opcions, no? imagino, per què fer no? amb, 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 amb aquests vots. Ho teniu ja decidit o esteu en el procés de, de fer aquesta decisió? Estem bàsicament en procés. Nosaltres el que farem és convocar una assemblea. Entenem que, com la gent convendrà una assemblea en la que es convocarà més de 1.500 persones que van participar, és una cosa que necessita uns dies. També tenim molt clar que som nosaltres els que marquem els tempos del que nosaltres fem. És a dir, el que no farem tampoc és anar ara de pressa corrent perquè... No. És a dir, entenem que els col·lectius són els que han de marcar els seus ritmes. Hem de decidir, evidentment com responem al que ha estat un atac directe a la llibertat d'expressió, reunió o associació a places, és a dir, estàvem a més de 200 metres d'un col·legi electoral, per ens entenguem, és aquí no estàvem influint en res, a més és que ens, ja ens era una mica igual el que passés als col·legis electorals, vull dir que fixat fins a quin punt ni preteníem influir, o sigui... nosaltres el que farem és convocar una assemblea en els propers dies, fer una valoració i sobretot a decidir què fem, perquè això segurament no acabarà aquí. Uh, i suposo que la gent i més col·lectiu suposo que tindran ganes de, de, de preguntar a la gent i que sigui la gent la que decideixi sobre, sobre qüestions concretes que, que històries n'hi ha moltes i ja ens va passar en aquesta primera convocatòria que moltes, moltes qüestions van haver de quedar per una segona convocatòria perquè no, ja teníem un volum suficient de preguntes per primera convocatòria però l'objectiu és és que, que tots aquells col·lectius que vulguin agafar el testimoni, doncs hi ha, hi ha una eina que si volen aprofitar aquí hi és, eh, diguem-ne per construir el que nosaltres sempre hem dit, que en una democràcia buida s'ha de construir poder popular i nosaltres construir els nostres propis instruments per, per decidir. Molt bé, i ja per acabar, doncs, eh, si vols o saps... Eh dir algun dels següents passos que teniu previstos a part d'aquesta assemblea i si no, doncs deixem el micro lliure perquè puguis expressar-te. Aquí als mitjans lliures estem al servei dels moviments socials, o sigui que és tot teu. Bàsicament que, perdó, bàsicament que, que en primer lloc que tornin les urnes. Les urnes en d'altres estan segrestades i per poder fer l'escrutini hem de tornar a les urnes. I això ja per començar. Uh, i el que esperem bàsicament és que diguem-ne que podem continuar i sobretot animar molta gent i molts col·lectius que ja van manifestar que tenien ganes de posar sobre la taula altres coses i altres temes i, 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 i continuar endavant. També dir que el, el, el vot electrònic ja ahir per la tarda, quan Mossos d'Esquadra estaven intervenint a les places, en algunes places ja es va reobrir uh, perquè la gent també pogués utilitzar la via del vot electrònic en, en el cas de que en alguna plaça o en algun lloc s'hagués desmantellat o desallotjat el tema de les urnes. Molt bé, doncs, moltes gràcies, Ernest, pel teu temps i us desitgem molta sort amb el multireferèndum. i Ja sabeu que teniu la tele per, pel que vulgueu. Moltes gràcies i a continuar, a continuar amb la tele i amb tots aquests projectes que, que ens donen vida, vaja. D'acord.